Sereu 8 si entres en aquesta colmena que hem fet. És petita. El que és l'espai és gran, és de 180 metres quadrats. En un principi de seguretat no té que haver-hi cap problema, perquè ja hi ha una persona allà dintre que s'encarrega més o menys de portar la... que és un d'altre, un president que ja està allà, i ja s'encarregarà de... Si hi ha qualsevol problema, en seguida ens ho comuniquen. Les places són... No tenen sostre i les parets arriben fins a 1,80 m i així et pots posar de peu. L'espai és el mateix, és 1,20 m x 2,20 m igual. L'únic és que hem volgut fer una prova a veure què tal, com que hi havia espai suficient. Els altres dos són com la llitera, o sigui, posem una sobre l'altra. Aquí anem a veure, perquè els dos petits sí que surten per 200, el gran surt a 250. Volem veure realment si la gent prefereix realment reduir més a l'espai per pagar menys o estar més còmode. Nosaltres el que hem fet ara, bueno, per això utilitzem el Twitter, és cortines de fum per enviar-los. Ara obrim a Gràcia. Mentira. Però és que així estan entretinguts en allà i deixen estar. I tenim l'esquer que tenim a Constitució, on s'entretenen en allà i van i l'organitzen allà. I nosaltres, sí, aneu tirant tot el que vulgueu allà. Ningú sabrà on estan. Perquè, encara que es digui que és il·legal, no és il·legal. Els albergs o els hostels, el que lloguen són llits. I nosaltres tenim un llit. Se'ns cataloga d'il·legal a nivell de vivenda, perquè les vivendes exigeixen habitacions. I la normativa d'habitacions són 5 metres quadrats. Però nosaltres el que lloguem és el llit per dormir. No una habitació. I ho especifiquem molt, és un llit, a més. Però, bueno, hem entrat en aquesta dialèctica tonta que se'ls ha acudit. Quan demanem la llicència, no es poden negar. No, és que les llicències ja les anem a demanar. El que ara demanarem és a les poblacions del voltant, tant Hospitalet, Badalona, el Prat i una a Gavà, que és la que estem gestionant ara, i es demana la llicència corresponent amb això. Just al costat estem ja preparant una altra per si aquesta tingués problemes, però aquesta ja l'han vist els veïns, perquè com has vist aquests habitacles s'ha presentat com un coworking, ¿vale? Com si fossin de treball. Sí que nosaltres estem confiant en vosaltres, però jo, per exemple, ja he pillat un periodista entre les entrevistes, i aquesta tarda tinc un que segur és policia. I dius, tinc que anar a enganxar-te perquè, clar, m'estic exposant jo i ja hi ha gent vivint. Si ja fa 3 dies que està vivint algú, ja no pot venir la policia a treure't. I entrem en tota la base judicial. I nosaltres estem esperant, encantadetes, que vinguin els judicis, perquè és quan realment nosaltres treurem l'artilleria i reclamarem a l'administració que se'ns doni la llicència, que se'ns estava tant sense ningú motiu, i entrarem llavors amb tot el follon mediàtic, més tot, i això trigarà com un parell d'anys, segur, i ja us haurem realitzat. No hi ha ni contracte ni res, senzillament tu pagues, tu estàs, deixes de pagar, fora. Nosaltres funcionem, i és com ho operarem després, t'inscrius com a soci de la Fundació. Vale. Tu pertanys i tindràs el teu carnet de soci. Vale. I et dona dret a utilitzar les infraestructures de la Fundació. La mala pata és que aquesta colmena no està acabada i hem hagut de deixar entrar la gent, saps? Perquè d'alguna manera pogués... Això, ja estigués guai, saps? Que quan estem a un pis, tu imagina que hi ha 10 persones o 15, els veïns acaben fins als pobres, saps? I a més si hem d'agafar l'ascensor, sobresatures a l'ascensor, i els veïns s'acaben queixant fijo. Doncs per això vam dir, hòstia, que agafem els locals que tenen la porta al carrer i no molestes a ningú, tots contents. Vale? Bueno, ahí està. Llavors la moguda doncs, és aquesta, que ara mateix també tenim un altre catxo local de 400 i escaig metres quadrats que allà és una festa, saps? Perquè hi ha 3 portes que donen al carrer. Si et donen llicències de hostels, doncs estupendo. Ara, per exemple, hem d'obrir 2 hostels a Madrid perquè ens han donat llicències i allà podem obrir directament, així, a Pinyol. Que és el que ens pensàvem que ens trobaríem aquí a Barcelona.